Barcelona és una ciutat de negocis. Excel·lentment ubicada i ben connectada per terra, mar i aire, disposa d'unes infraestructures turístiques i de negocis de primer nivell mundial. Inquieta, emprenedora i amb talent, la ciutat creu en la cultura de l'esforç, el treball i la solidaritat. Barcelona és una ciutat que ha sabut evolucionar fins a convertir-se en un referent mundial de ciutat oberta, vibrant, creativa i acollidora, una veritable terra d'oportunitats. Situada a la ribera del Mediterrani, Barcelona és la porta del sud d'Europa, el centre d'una euroregió econòmica emergent, pont amb el Magreb i plataforma d'enllaç amb l'Amèrica Llatina. Ben connectada amb les principals ciutats europees, és un dels destins preferents per a la inversió internacional al sud d'Europa. Barcelona és l'única ciutat del sud d'Europa que concentra en 5 quilòmetres lineals un dels majors ports de la Mediterrània, estació de tren d'alta velocitat, un aeroport de reconegut prestigi internacional, autopistes connectades a la xarxa europea, el segon major recinte firal europeu i una de les majors zones logístiques del sud d'Europa. Barcelona és líder d'una gran àrea econòmica. Gaudeix d'una dilatada tradició industrial i d'un dens teixit empresarial. En l'actualitat, la ciutat aposta per l'economia i les activitats intensives en coneixement, especialment els serveis avançats i les noves activitats econòmiques que hi troben un ecosistema que els afegeix valor. A Barcelona s'estan desenvolupant amb intensitat diversos sectors econòmics lligats a les noves tecnologies i la sostenibilitat que ofereixen grans oportunitats de negoci i inversió. Barcelona és la Mobile World Capital i ha esdevingut hub de referència del sector. És una de les principals Smart Cities del món i la primera capital europea de la innovació. A l'àrea de Barcelona hi trobem el 90% de les 5.600 empreses estrangeres a Catalunya, xifra que representa la meitat de les instal·lades a l'estat espanyol. La major part d'empreses japoneses, italianes, franceses, alemanyes, americanes i britàniques implantades a Espanya han escollit Barcelona com a ubicació per operar al sud d'Europa. Barcelona disposa de capital humà ben format, amb gairebé la meitat de la població activa treballant en serveis intensius en coneixement. Té 8 universitats públiques i privades de prestigi i 2 escoles de negoci situades al top 10 mundial. Els emprenedors hi troben incubadores, centres d'R+D i programes públics d'ajuda als seus projectes. Barcelona es troba immersa en una gran transformació urbanística, amb importants inversions públiques i grans oportunitats per a la iniciativa privada. Amb projectes de futur on la logística, la internacionalització, l'accessibilitat, el desenvolupament tecnològic, la creativitat, el disseny, la recerca, la cohesió social i la sostenibilitat són línies estratègiques. Barcelona disposa d'una llarga tradició empresarial i comercial i de col·laboració públic-privada. L'administració, telemàtica, àgil, propera i sensible, acompanya el procés d'instal·lació i creixement de nous projectes. En aquest sentit, la ciutat està transformant l'administració local per ser un model de transparència i rigor pressupostari, factor aquest que permet el pagament a proveïdors en un màxim de 30 dies. Barcelona, cosmopolita, diversa i acollidora, és la ciutat europea amb millor qualitat de vida per als empleats. Ofereix un agradable clima, zones verdes, carril bici, platges, una moderna xarxa de transport públic i una gastronomia innovadora i saludable. Disposa també d'un sistema educatiu d'alta qualitat, una cobertura mèdica d'excel·lència, comerços i centres comercials i una àmplia oferta cultural.
La marca Barcelona aporta valor afegit i prestigi per la seva història, per la seva realitat i perquè és l'origen de grans marques, invents i personatges de prestigi mundial. Barcelona s'associa a valors com el cosmopolitisme, el disseny, l'arquitectura, la creativitat, la innovació, la cultura i la qualitat de vida.